Torrent aposta per el transport sostenible. Torrent Bici amplia el seu servici amb 7 noves bancades i amb un total de 75 enganxes i incorpora 65 noves bicicletes, un servei que és compatible amb els pobles de la comarca de l'Horta Sud. A més, s'incorporen 10 noves bicicletes elèctriques per als serveis municipals. L'alcaldessa de Torrent, Amparo Folgado, va rebre, junt al regidor de Mobilitat, Santiago Miquel, les noves bicicletes situades en la nova bancada instal·lada a la porta de l'Ajuntament. És un punt, jo crec, estratègic. La porta de l'Ajuntament, on tots els ciutadans anem a fer els nostres tràmits i que al fer de veure-la també sabrien que podríem desplaçar-nos des del nostre domicili així. Crec que és una bona mesura. Per altra banda, el municipi estudia un acord d'integració amb Valenbici, amb l'objectiu de tenir bases del servei duplicats en València, una forma de facilitar l'accés dels ciutadans de Torrent a la capital amb el transport sostenible. Ecològic que té el ser humà i que totes les ciutats, si abans era necessari, ara molt més, tant per raons de combustió, per els vehicles, com també per aquest efecte de saludable, d'utilitzar un vehicle que a més és aquesta facultat de fer exercici, relaxar-te, poder disfrutar i gaudir del paisatge i desplaçar-te, tal vegada un poc més ràpidament que ho faries a peu. Aquestes 7 noves bancades se sumen ja a les 12 existents, fent així un total de 19 bancades, de 9 punts de Torrent Bici repartits per les zones més concurrides del municipi. Un servei disponible 24 hores, 7 dies a la setmana i els 365 dies de l'any per a disfrutar de Torrent sobre rodes.